Cigrons, una rosta de cansalada, botifarra i costella de porc. Aquest és, sense cap dubte, un dels esmorzars amb forquilla més consistents de tots els que es poden fer al Berguedà. Diumenge passat el van degustar els que van apropar-se a la 6a edició de la Fira de Serrateix al Baix Berguedà. Durant tot el dia es va tenir accés a una bona col·lecció de productes agrícoles, artesania i productes de proximitat que van triar aquesta fira per donar-se a conèixer. Entre tantes coses per comprar i mirar, es podia destacar aquest tractor Farmall Cub dels anys 30, funcionant i en perfecte estat. El tractor va tibar un vaixell des d'on es va fer una petita escenificació. En altres punts, els virtuosos del xerrac feien possible figures espectaculars en fusta. La Fira de Serrateix també proposa des de la seva creació una visita guiada a l'interior del monestir de Santa Maria per conèixer les particularitats del recinte, que va ser una abadia benedictina. Els participants a la visita van poder pujar al punt més alt, des d'on es podia veure una magnífica imatge de tot el recinte firal.